Bon dia, amigues i amics de Compromís Primavera Europea. Continuem així en Brussel·les, en el Parlament Europeu, treballant amb les nostres línies en allò que es va proposar quan arribarem així al vostre Parlament. I avui hem tingut una compareixença molt especial. En la Comissió d'Agricultura ha vingut la ministra d'Agricultura del Govern espanyol. Ha vingut a cantar les bondats d'aquest reglament que Espanya va aprovar per a prevenir els abusos en la cadena de comercialització alimentària. Ja sabeu que les grans cadenes de distribució atenallen els productors i es paguen uns preus irrisoris pels seus productes i aconsegueixen que estiguen empobrint-se cada dia més. És veritat que la llei espanyola constitueix un xicotet abans, com a mínim ja n'hi ha una llei, com a mínim està clar que hi ha una preocupació al respecte, però també és veritat que la major part del sector productor està molt decebut perquè tot s'ha quedat en intencions i perquè no acaben de resoldre's els problemes. Hem de tindre en compte que la nostra agricultura està dedicada en un percentatge grandíssim a l'exportació i, per tant, si no n'hi ha una normativa europea, de res serveix que n'hi hagi una limitada protecció estatal. Hem demanat així al Parlament Europeu i li hem demanat a la Comissió que comenci a fer una directiva europea per a protegir els productors dels abusos en la cadena de comercialització. La resposta que hem tingut, quina és? Un codi de bones pràctiques voluntari. I això, ho denunciem una altra volta, no serveix per a res. I esta setmana hem tingut també un plenari, així en Brussel·les, un mini plenari d'una vesprada, on s'ha aprovat la reforma, la primera proposta per a reformar la llei electoral europea, en un sentit que francament no ens agrada molt. No s'han aprovat d'una forma clara les llistes cremallera, és a dir, les llistes que tenen paritat absoluta entre homes i dones, que era el que nosaltres demanaven. Establir la quota com un primer pas perquè les dones s'incorporen als llocs de decisió, com són este Parlament. Volíem que les llistes foren obligatòriament dona-home, dona-home, o home-dona-home, dona, i no ha pogut ser així. Se recomana, però no queda absolutament garantit. I el que més ens preocupa és que esta nova proposta marca que en alguns estats que no tenen circunscripcions, com per exemple l'estat espanyol, caldria traure entre un 3 i un 5% dels vots per a tindre representació al Parlament Europeu. Això, naturalment, per a les formacions que venim d'autonomies, per a les coalicions més xicotetes, és una complicació terrible que farà molt difícil arribar al nostre Parlament i farà que molts vots i molts europeus es queden sense representació. Tot això se fa per a defendre la suposada estabilitat, una estabilitat que si és antidemocràtica, com en este cas a nosaltres no ens val i no ens agrada. No anem a renunciar a la democràcia per aconseguir aquesta anomenada estabilitat. La estabilitat de la tirania dels grans no és democràcia. Seguirem l'evolució d'esta llei, seguirem l'evolució de la proposta, veurem com reacciona la Comissió Europea i el Consell Europeu i estarem molt atents per veure si podem encara esmenar-la i millorar-la i fer-la més democràtica. És la nostra feina, és el que ens heu encomanat i així estarem treballant al Parlament Europeu des de Compromís al vostre Parlament.